Pedres, que m'ompliu l'ànima de records imaginats, que imagino perquè jo no hi era. Pedres callades d'ullals esmolats, que el vent en el seu vol ha modelat. Espereu impacients ser missatgeres dels temps llunyans. Quantes coses ens explicaríeu per poder-nos millorar. Però ningú res us pregunta, no saben que podeu parlar. Ferides de lletres sagnants, dates i noms de braus herois, de forats de guerra i cops d'espases, en els polsosos sorolls que encara suren en el vent. No faig broma. Quan les miro, em fan esborronar. Màgiques connexions em fan pensar com era la persona que us va posar en aquest mur medieval. Pot ser un esclau o un treballador ben pagat? No ho sé, però la força d'aquesta presència envaeix l'espai entre vosaltres i jo. Pedres mil·lenàries que us mengeu l'ànima dels errants que us han abraçat. I ara voldríeu ensenyar-nos la saviesa que us han regalat. Sabeu de crits i de por, sabeu de gana i de pena, de malalties i de tristor. Sabeu de tot. I en el moment de l'adeu, també deixarem penjat el nostre penó a les velles pedres dels records, per si algú pregunta i us sap escoltar.